Desperté tras un mes en coma, no recordaba cómo hablar o escribir, pero sí qué hace tan especial este deporte. Y es que lo mejor del baloncesto no es sentir que los focos te iluminan. Lo mejor es encontrar en lo que amas la energía para continuar. Endesa, energía para la vida. Bon dia, dia de calor arreu de les illes, avui però no és tan intensa com dies passats i a més tenim algunes petites novetats. De fet, ja han caigut algunes ruixades entorn de Porreres, també Montuïri i també en la casa de Sant Joan, ruixades que pareix que se van desfent, però vaja, ja ha començat a ploure i el temps hauria de canviar sobretot a partir d'aquesta nit i matinada. Ara vos intentarem explicar tot el que ha de donar així el temps, però de moment anem a conèixer quin temps han tingut en aquestes darreres hores. I començam per Solla, per la vall de Solla. Ahir, amb aquest temps assolellat, també no deixem Solla per veure una imatge d'aquesta vall. També és una imatge d'ahir. I des de la Dragonera, també molt de sol. Ahir, temperatures que tornaven a quedar altes, tant postes com sortides de sol a primera hora ben vermelloses, encara amb pols en suspensió. Avui de matí a Porta Colom ja veus com estava la mà, com un autèntic mirall, ben igual que a l'Estanyol. Ara bé, també la situació marítima serà la protagonista aquestes pròximes hores, sobretot cap al nord de les illes, on a partir d'aquesta matinada canviarà bastant. Imatge de la Mercadal, també de Ciutadella. Aquí ja veuen aquests petits canvis que hi havia avui de matí amb l'arribada d'aquests núvols mitjans, que ja feien que pareixia que el temps començava a canviar i finalment cap a l'interior de Mallorca començaven a créixer ja els núvols que se desenvolupaven amb força. Però tot el contrari, a Canyamel, molt de sol, descat d'una estona sí que sé que començava a tapar, això era el far de Muleta cap a Solla i acabam amb aquesta imatge des de Sant Telm. Vaja, fotografies, totes elles, tant d'ahir com d'avui. Bé, anem a veure com està ara mateix el temps, un temps que es complica o es complicarà a partir d'aquesta matinada. De moment, a Menorca torna a fer sol, això sí, avui tornem a tenir algunes nuvolades altes i també mitjanes. Avui no arriben els 30 graus a Maó, feia 3 dies que arribaven en aquestes hores, ara se queden en 29 graus, tramuntana, que de moment bufa fluixa, però aquesta matinada es reforçarà i bastant. De Menorca anem fins a Mallorca, anem fins a Alfàbia per veure com el núvols que hi havia a l'interior de Mallorca a poc a poc que se van desfent. Així tot encara possibilitat de qualque petita ruixada a les immediates hores. 24 graus fan en aquests moments Alfàbia. També fa calor cap a la serra de Tramuntana. D'Alfàbia anem fins a Palma. Aquí el vent de llevet lambat ha fet que la temperatura es mantengui entorn dels 26 graus i pràcticament ja no se'n veuen de nuvolades de cúmuls cap a l'interior de Mallorca, però insistim en aquesta possibilitat d'encara que podria fer qualque ruixada. I finalment anem cap a les Pitiuses, anem cap a Sant Rafel. Aquí 28 graus, el vent és de llevet i cap a Eivissa i Formentera fa un bon sol. Això sí, el cel està una mica blanquinós. I pel que fa a les temperatures mínimes, ha fet calor aquesta matinada, sobretot a punts de Menorca, ja veus, Ciutadella 23 de mínima, a Maó 21, també a moltes bandes de Mallorca han quedat per damunt d'aquests 20, i contràriament, tant a Sant Joan de Labritja com també a Sant Mateu del Barca quedaven bastant baixes les temperatures entorn dels 12 a 13 graus, però eren l'excepció perquè pràcticament per tot han quedat entre els 18 i 22 graus. Bé, anem a veure la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat. De matinada encara restes de núvols cap a Catalunya, però sobretot allà on hi ha més moviments cap a la banda d'Itàlia. Avui de matí, molt tranquil, pinzellades de núvols alts a damunt les illes i aquest creixement que se pot veure a l'interior de Mallorca, però com comentàvem, sobretot cap a la banda d'Itàlia, és allà on hi ha més moviment. Les imatges del radar i de bé, aquestes hores passades el que hem tingut era aquesta formació de qualque petita ruixada cap a la banda Porreres, Montuïri, Sant Joan, deixaven entorn de 5 litres per metre quadrat a Sant Joan, segurament també ha plegut a la banda de Sineu i a poc s'han anat desfent. I què passarà a les immediates hores? Hem de parlar de que se forma una borrasca cap a la zona d'Itàlia que amb ella va associada a aire fred i aquest aire fred és el que durà canvi de temps. Un aire fred que podria ser que fins dimarts, dimecres ens acompanyarà i això vol dir que se traduirà amb inestabilitat. Per tant, anem a veure el temps d'avui cap vespre. Molt de sol en conjunt, qualque creixement
de Nígols, el que comentàvem, aquesta possibilitat de qualque petita ruixada encara cap a l'interior de Mallorca, i a partir de darrera hora començarà a canviar un poquet la temperatura, començarà a baixar una mica al nord de les illes. Aquesta matinada entrarà la tramuntana, que serà moderada, i això farà que la situació marítima se compliqui bastant a partir d'aquesta matinada. Per demà, els canvis més destacables. Demà ja més ennigolades, Nígols pràcticament per tot arreu, impossibilitat de tant ruixades com també tempestes aquesta matinada i durant tot el dia de demà. Demà preferentment a les hores centrals del dia. No ens estranyaria que véssim llampegar tant aquesta matinada com també demà. I atenció amb el vent, que serà de tramuntana, de moderada, forta. Baixarà la temperatura. Les màximes es situaran en torn dels 24 a 28 graus. Per tant, refrescada destacable, també sobretot cap al nord de Mallorca i també de Menorca. I a Eivissa i Formentera i de temps, podríem dir, més sol allà, però també creixement dels núvols a les hores centrals del dia. Anem a veure ja la situació marítima prevista per les pròximes hores. Demà podrien tenir ones ja de més de 3 metres cap al nord de les illes, tant nord de Mallorca com també de Menorca. Estarà alterada aquesta situació marítima tramuntana, que serà, com comentaven, de moderada forta, més agregalat a Mallorca i fins i tot podria entrar una mica de llevant. Eivissa i Formentera, en aquestes dues altres àrees, parlaríem de vent moderat. I davant de previsió, per als pròxims dies, i encara dilluns es mantindria aquesta refrescada, fins i tot encara podria baixar un poc més el termòmetre, seguiria aquest vent de component nord, molta mala mà una vegada més, i parlaríem també de possibilitat de ruixades i qualque tempesta a Mallorca i també a Menorca. I aquest temps es mantindrà fins dimecres. Això sí, sempre seran ruixades localitzades amb estones de sol, i a partir de dimecres el que faria és pujar una mica la temperatura. I per acabar, acabarem amb dues fotografies d'aquestes ruixades. Una vista des de Porreres, on es pot veure aquesta cortina de precipitació, i una miqueta més intensa la que se veia des de la banda de Sineuja, veis aquesta negrarada que se podia veure a l'interior de Mallorca. En definitiva, vaja, el temps que se complica, sobretot a partir d'aquesta matinada. Demà estones de sol, però també amb ruixades, vent i baixada del termòmetre. Que vagi bé. Adéu.